Santa Eulàlia va arribar a tenir 30 migrants ucraïnesos, sobretot arran de l'esclat del conflicte. Ara, però, un any després, només queden 6 persones. La crida del govern de Volodymyr Zelensky perquè tornessin a treballar va fer que la majoria de refugiats desfessin el camí que van emprendre. En altres casos, dues famílies se n'han anat a Canadà. Durant aquest temps, l'Ajuntament ha seguit de prop i ha ajudat els migrants que ho han necessitat. Per la regidoria de serveis socials, el seu equip ha estat un any convuls. De sobte vam haver d'atendre a persones refugiades. De fet, en la mateixa setmana de la concentració que vam fer fa un any, de seguida va arribar a les dues primeres famílies que es van instal·lar en el pis i totes les informacions que rebíem eren a comptagotes i bàsicament el que hem hagut de fer doncs, és suplir el que on no arribava ni la Generalitat ni la pròpia Creu Roja, que érem aquí en el seu moment, i actualment encara tenim conveni. Qui també ha estat treballant amb els migrants d'Ucraïna ha estat Ser Refugiats. L'entitat va recaptar 1.500 euros a l'espectacle Som un poble acollidor, que l'estiu passat va voler contribuir a ajudar aquestes persones. En l'últim any, des de l'arribada dels primers migrants, Ser Refugiats també ha rebut 1.800 euros més en donacions, però la població també ha donat roba, electrodomèstics o parament de la llar. Les famílies ucraïneses allotjades al pis de l'Ajuntament i en conveni amb la Creu Roja van tenir ajudes econòmiques d'aliments, productes d'higiene personal o material escolar. I a una de les unitats familiars van pagar la quota del menjador de la llar d'infants l'Alzina. Ha estat un any dur, sobretot perquè quan hem tingut les famílies aquí volien ser allà i quan han estat allà, que també hi hem tingut contacte, doncs és que és un patiment el que estan vivint, no? Perquè van venir aquí per un temps pensant que duraria poc, potser, i des de que van arribar ja tenien la intenció de tornar a marxar, perquè, clar, tenien els marits, els pares, la família allà, i ara encara i a vegades estem en contacte i ens diuen doncs, pues que és molt dur. I, clar, vam estar amb la canalla i imaginar-te el que deuen estar vivint, doncs és molt dur. Actualment, al pis de l'Ajuntament hi resideix una família de 5 integrants provenents de Síria, el pare i mare i 3 infants. Van arribar al mes de novembre. Com en el cas dels migrants d'Ucraïna que van residir a l'immoble, Ser Refugiats fa l'acompanyament i els visiten, com a mínim un dia a la setmana. La tasca a favor d'Ucraïna de tota la població va ser mereixedora de la categoria social dels Premis Tardor, un homenatge a tothom que va donar-hi suport.